150 establiments de Canovelles reben aquests dies la visita de tècnics inspectors. L'Ajuntament de Canovelles i la Diputació de Barcelona col·laboren en aquesta campanya de caire informatiu. Al final el que es pretén doncs, és que, bueno, defensar els drets dels consumidors i que els establiments doncs, estiguin complint la normativa vigent en, en aquest moment. Mirant que estigui l'horari ben posat, en un lloc visible, que hi hagi un tiquet, que el tiquet estigui ben fet, que surti al NIF, també mirarem si hi ha el fuix de reclamació, el cartell que ho indiqui i que tot estigui en regla. Tots aquests elements són essencials en cas que s'hagi de fer alguna reclamació. De moment, els resultats de les inspeccions a Canovelles són, en general, força positius mal fet no gaire cosa, però sí molta desconeixença, és a dir, que potser ho tenen bé, però no sabien que ho tenien bé, curiosament. I Llavors també aquesta campanya informativa serveix per saber perquè si ho tenen bé o no i per què ho tenien bé, que també és important. Per tot plegat, els responsables dels establiments inspeccionats es mostren satisfets amb la campanya. Ens han explicat i ens sembla força bé que en principi sobretot sigui informativa, i després, pues, que la gent eh, sapiguem el que hem de fer, perquè a vegades estem molt perduts, no sabem exactament eh, què, quina és la nostra obligació com a comerç de tenir les coses correctes. Ah, ha venido bien, sí. Nos pone al día de todo, como tenemos que hacer las cosas, muy bien, sí. A més de Canovelles, inspeccions com aquestes s'estan fent també a altres municipis de la província de Barcelona.